Moltes gràcies. Raúl Sánchez, d'Esquerra Republicana. Bé, que bonic és platxegar des de més. Però, en fi, en una ocasió, un regidor em va dir que no hi havia que fer política de joventut, perquè la joventut no és rendible electoralment parlant. Per això sempre s'ha considerat la regidoria de joventut com una regidoria marieta. Sempre me deia el mateix regidor que tu li fas un sopar als jubilats i te voten, però que per moltes coses que li fas a la joventut, no per això t'assegures el vot. Jo penso que són declaracions intolerables. En fi, jo crec que la joventut mereix un tractament puntual dintre del que és la política local. No és qüestió única i exclusivament de tenir una regidoria de joventut, que això, a més, no funciona. Es tracta d'aconseguir que totes les polítiques que s'impulsen des de l'Ajuntament, tant habitatge com en sanitat, com educació, com participació ciutadana, prenguen en consideració les seues necessitats. No obstant això, el pilar fonamental d'una bona política de joventut és que aquesta siga gestionada i coordinada directament pels mateixos jovens. I la regidoria de joventut l'únic que té que fer és velar perquè totes les demés regidories tinguin en compte la problemàtica dels jovens a l'hora de tirar endavant els seus projectes. Quines activitats o quines actuacions se poden tenir en l'àmbit de la joventut? Associacionisme. Promoure l'associacionisme i donar-li un major reconeixement social i polític a través d'un verdader Consell Local de la Joventut. Casal Jove, dirigit per mateixos joves del Xemesí. Un casal jove que alhora, a la vegada, siga punt d'informació juvenil i el centre de totes les iniciatives i referent principal del conjunt de les activitats dels jovens. Promoure el que s'anomena Ajuntament Jove, com a fórmula per a garantir els drets dels joves, facilitant la seva participació i adreçant les seues demandes a l'Ajuntament amb experiències participatives. Cal que el govern municipal reconega el Consell Local de la Joventut com l'interlocutor més vàlid a nivell juvenil, garantint a la vegada la seva autonomia. Habitatge. Realitzar un pla de rehabilitació d'habitatges de baix lloguer per a joves. Apostar en favor de la construcció d'habitatges socials tenint en compte les diferents necessitats dels grups que les han d'ocupar. Dinamització cultural. Crear una aula de la música. I acabe on els grups de música local puguen assajar i desenvolupar-se, així com un circuit de concerts a nivell municipal o comarcal. Moltes gràcies. Pere Blanco, d'Esquerra Unida. Bé, en l'àmbit cultural hem de reconèixer que al llarg dels 30 anys de la democràcia el nostre poble s'ha convertit en un referent cultural de primera magnitud, tant a nivell de País Valencià com d'Estat espanyol. El nostre objectiu serà que continuï sent-ho també en el futur. La legislatura que ara finalitzem ha estat, des del nostre punt de vista i en el tema de la cultura, positiva, amb algun clarobscur com l'excés de programació en algun cas concret o el problema dels abonaments que ha tingut un percentatge massa alt donat l'aforo del teatre municipal. Això, en realitat, aquest punt de vista positiu respecte de la legislatura ha de servir per estímul per continuar millorant i entre les nostres propostes en aquest àmbit voldríem destacar que pensem imprescindible la descentralització dels serveis culturals, que s'acosten als barris i proposem per aconseguir-ho la construcció d'un centre polivalent o una casa de la cultura amb un saló d'actes d'almenys 1.000 butaques, com tenen pobles de l'entorn prou més menuts que el nostre, i on podria ubicar-se també l'escola permanent d'adults i, per què no, una extensió de l'escola d'idiomes. Per a nosaltres podria ubicar-se bé en el Pla o en Bernat Guinovart. En els esports cada vegada hi ha més gent que s'incorpora a la pràctica de l'esport i això suposa una vida i uns hàbits més saludables. Cal potenciar més encara aquest nou estil de viure a la ciutat. Per Esquerra Unida, el recolzament a l'esport de base amb una gran participació de la joventut serà una prioritat i el recolzament als clubs esportius que la faciliten ha de continuar i incrementar-se. El nou projecte de campus esportiu que ara s'ha fet el valorem com un adequat projecte de futur que comptarà amb nous serveis i que ampliarà també. Però entenem que també així s'hauria de fer una descentralització que permet acostar l'esport a tota la població i així remodelar la zona del vell estadi que està infrautilitzada. Moltes gràcies. Pepe Martínez, des del Bloc. Gràcies. Al casino, per encetar el projecte, farem els caps de setmana balls i cafè-teatre. A la sala d'exposicions farem exposicions combinades d'artistes locals i artistes de fora i farem activitats didàctiques per als escolars i per a la tercera edat.
A la fira farem concerts per a joves. Farem la recuperació oral del nostre patrimoni cultural amb les cançons, contes, llegendes, etc. I això ho enregistrarem i també farem un llibre on queda tot arreplegat. Al teatre farem més cursos a l'aulari que hem fet. Continuarem amb els abonaments per a adults, farem abonaments per a joves i també farem un abonament infantil. Farem del Jaume I un centre polivalent. Ja tenim el pla director de l'obra fet. Ho convertirem en el casal jove cultural on hi haurà espais per allotjar grups de música, fer reunions en les associacions, fer activitats de ludoteca infantil, etc. A més del que es fa, encetarem un concurs de teatre faller. Al Jaume I encetarem un nou espai lúdic, festiu i cultural. Encetarem un festival de música clàssica al voltant de l'organista Cabanilles. Farem un llibre sobre la nostra Basílica Menor de Sant Jaume. Potenciarem Algemesí com a la ciutat que és i que té una oferta cultural estable i de qualitat. I farem del convent el Museu de la Festa de la Mare de Déu i la seu del Patronat de la Festa, on festers, balls, misteris, tots els que participen en la festa i tot el poble d'Algemesí trobe la llar de la nostra festa major. En quant a les activitats esportives, el que volem fer és la promoció i foment de la formació esportiva de ciutadans i associacions esportives i la creació d'escoles esportives municipals. Fer un esport per a tots, incrementant l'oferta esportiva municipal dirigida a menuts, joves, adults, majors i especialment als col·lectius amb discapacitats. I això és la nostra proposta.